gusta divertirme de varias maneres, sea jugando a fútbol, haciendo judo. M'agrada anar a la naturaleza o jugar amb el meu germà. Saliendo con mis amigos por ahí, haciendo deporte. Voy fútbol. Seguir a Ontinyent es lo que más me agrada. Sí, yo sí que ayudo en casa a poner la mesa. Pues limpiar el polvo, recoger las habitaciones. Cuidando a mis hermanos. Hay veces que hago la comida. Tasques ja poquetes. A mi la meva germana, que és un poc més major que jo, pues m'ajuda en coses que a voltes me costen. Me ayudan en los deberes o mis problemas. Les tasques de casa, pues, ho fa tot la meva dona perquè jo no puc. De mayor quiero ser profesora de infantil porque me gustan mucho los niños. Estic entre fer-me professora de llengua valenciana i castellana o fer-me metgessa. A mi m'agradaria ser psicòloga. Yo, investigador de la ELA en mis tiempos libres. Estic de baixa i estic en una empresa textil tallant tela, que és on més afectat tinc les mans. Pues si yo pudiera pedir un deseo, pues acabar el profesional de música y acabar siendo profesora. Yo pediría jugar en un gran equipo de fútbol. Que mis abuelos sean eternos. Que las personas afectadas por la ELA y que se murieron por ella revivan y la ELA desaparezca de toda la faz de la Tierra. És viure la vida a tope y ser molt feliç. Lo más importante para mí en la vida es mi familia. Para mí la familia. Para mí la familia. Los amigos, la familia. Es ser feliz y hacer feliz a los de mi alrededor. Para mí lo más importante en mi vida son mis padres y mi hermano. Darrere d'esta enfermedad he vist que entre la dona i el fill estan a tope damunt de mi i he vist realment les amistats, quines són, perquè tens molts amics, però per aquestes coses sempre saps qui són els que han donat un pas avant. Em dic Paco i tinc 47 anys. Va ser el 28 de desembre de l'any 2023. L'únic que ja portem en proves un any i mig anterior. El principi és com a que m'han pegat una bofetada i no sabies com per a on, ¿no? La verdad es que fue muy duro. Fue algo muy duro. Yo creo que el primer síntoma que tuvo fue el hablar, que fue donde nos dimos cuenta que algo estaba pasando. Y desde entonces estamos luchando. En poques paraules seria això, una enfermedad degenerativa en la que una part del sistema nerviós va atrofiant-se, va perdent-se, va degenerant-se i van perdent-se capacitats, sobretot, com he dit, motores. A mi el dia a dia sí que veig que en casa, per exemple, ja hi ha coses que necessites ajuda. Després, quan t'haces de la cadira o algo, sí que dona la mà, que no tinc la força d'impuls. Tot això sí que s'ha notat el canvi. Yo a él, por ejemplo, no lo puedo dejar solo. Siempre tiene que haber una persona que esté con él porque necesita ayuda para todo. Para su día a día de baño, comer. Y cuando sales a la calle tienes que ir con él también, porque en un momento dado se puede caer. Quan estàs menjant o algo que dius, no puc tallar o no puc agarrar el got o el Danone, que és el final que al final dius, no ho vull. No, o sea, vamos a hablarlo. No puedes, pide ayuda.
que para eso estamos. ¿No puedes con ese cuchillo? No pasa nada, vamos a comprar un adaptador para que te sea más fácil el poder hacerlo, pero no te enfades. O sea, no te des por vencido de decir, no puedo hacerlo, pues ni lo intento. No, si no puedes, para eso estamos nosotros, para ayudarte en todo lo que podamos. I en si ja tens a Anna que diu, vas a menjar teu i m'ho dona. Y la casa, por ejemplo, también tienes que acoplar todo, sus cubiertos para comer, vasos que no pesen, porque los brazos lo tiene y lo más afectado, entonces no puede sostener nada si no quieres quedarte sin vajilla, por ejemplo. Pues, evidentment, al principi no es nota pràcticament res perquè els primers símptomes són molt poc evidents. Els pacients sí que noten al principi una mica de debilitat, cansanci a l'hora de fer alguns moviments o algun exercici, però després, conforme va avançant, conforme van perdent-se aquestes funcions motores, funcions de múscul, doncs va atrofiant-se aquests músculs i cada vegada tenen menys capacitat per a moure's. Com he dit, pot començar en un braç, pot començar en una cama, al final es generalitza per tot el cos i el que dona sobretot és una debilitat. Conforme passa el temps, això arriba a afectar inclús altres músculs que s'encarreguen de la deglució, de la respiració, i ja comencem en fases més avançades on necessiten un cert suport en ventiladors, en altres tipus de tècniques que es facin, o inclús en algun cas arribem a fer una ostomia, un forat per on poder alimentar el pacient perquè ja no pot tragar bé. O sigui que al final és una malaltia molt devastadora conforme va avançant, en uns casos més ràpid, en uns casos més lentament. Vestir-me lo que és la camisa, jo em fico un poquet al coll i ella ja m'ha d'acabar de vestir. Ficar-me calcetins, nulo. Lligar-me les espardenyes, zero. Totes aquestes activitats sí que han anat a més. Escriure, zero. Soc surdo, sí que puc escriure, però com si fa un xiquet que ja es comença a obrir una botella d'aigua, frascos de conserva, tot això, nulo. No tinc força. Potser em fiques una bolsa i porta 2 quilos, doncs ahí sí que puc dur. Així en els dits ja no, per la sensibilitat, mobilitat. I és la que jo vaig caminant i és la que duc el dia a dia. Després, igual que aquesta puc obrir, esta no puc. De coses com això, aquesta part esquerra és la que suspèn que dic jo i després fer coses així no tinc força. Esta tinc, però ja va a menys. Lo primer que vaig fer, que crec que no es deu de fer, és agarrar el telèfon i buscar en Google ELA. Vaig llegir 2 frases, vaig deixar de llegir, vaig pensar que siga el que tinga que ser. Realment nosaltres vam saber que tenia ELA quan l'enfermetat ja duia més o menys un any en el seu cos, perquè poquet a poquet ja anava notant símptomes. El que passa que ell va anar molt a pressa. Entonces, pues va canviar de ser una persona que antes podia fer-ho tot a ser una persona dependent totalment. Era tot. Els moments més difícils, un d'ells va ser dir-los a la família que tenia ELA i que aquesta malaltia no tenia curació. Un altre dels moments molt difícils va ser quan va faltar dir-los als xiquets que ja no estava. Bueno, la meva filla era molt menuda, ella no es va donar compte, crec jo. El meu fill sí, ell lo primer que em va dir, mamá, me estás gastando una broma. I jo li vaig dir, no, es verdad. Y el xiquet em va dir, jo ja sabia que quan os fuisteis a l'hospital ja no volveria. Però bueno, són coses que els xiquets, vull dir, ell té que traure-ho i ho va traure d'aquesta manera. I això és un moment molt dur, molt dur.
Quan he de donar un diagnòstic d'una malaltia d'aquest tipus, evidentment ho passes mal, perquè no és res agradable el dir-li a una persona que té una malaltia que molt probablement és incurable i que molt probablement a mig llarg plaç pot ser fatídica per a ell. És molt important així també el suport de la família, que la família siga sabedora absolutament de tot el que es ve damunt i actuar en cada moment per a fer el millor per al pacient. Però el diagnòstic, evidentment, és un mal trago que passem. A veure, sí que és de veres que quan a una persona li diuen que està malalt d'això, el dones compte realment de les persones que el volen, que són aquelles que sí, que venen a veure't, que venen, t'apoyen, el recolzen, i això és molt bonico perquè saps que no estàs soles, vull dir, saps que no estàs soles. Nosotros desde el primer momento hemos querido salir, no quedarnos encerrados y decir, vale, esta enfermedad la vamos a pasar nosotros solos. No, hemos querido compartir con la familia, con los amigos, y en ese periodo hemos visto que tenemos a mucha gente alrededor nuestra que nos están apoyando sí o sí, y que es que no solo el poder hablar con una persona, el contarle cómo te sientes hoy, o los avances que ha tenido Paco, o si ha ido a peor, el expresarlo, el que te escuchen, te está ayudando, a mí por lo menos me ayuda bastante a nivel psicológico. Que si antes te lo demostraban, ahora es como que te lo demuestran más todavía. Ell tenia 47 anys, era papà d'una xiqueta de 16 anys i uno de 9 anys. En novembre de l'any passat, a finals de novembre, al meu germà, el major, li van diagnosticar ELA, que després ens vam enterar d'altres casos, són 12 anys, ojalà siga 12 anys i estigui com estava, menjant-se malament, parlant malament, però bueno, la ELA el va fulminar. Van ser menys de 6 mesos. En muleta, de la muleta al tacatà, del tacatà a la cadira de rodes. En febrer li van ficar la P, que és alimentar-lo per la panxa, i després volien fer-li això en febrer, en abril volien fer-li la traqueotomia i ell es va negar. També pensàvem que era la millor opció perquè si no també era allargar l'agonia. Sabies quina era al final? Que havia durat 2 mesos més, un mes més. Entonces ja a última hora ja van ser cuidados paliativos, que com bé sabeu és ell depèn de tot el món, alçar-lo, gitar-lo, netejar-lo i tot això. Tot va començar en l'estiu de l'any passat, que per les nits parlava malament. Ell patia de l'enfermetat que es diu apnea per les nits i entonces portava una mascarilla. En un principi dient que si no estava ben regulat i entonces per això parlava malament. Posteriorment va començar en que també la part esquerra del cos no podia caminar bé, no podia manejar-se bé, li van fer un TAC, el TAC va ser perfecte. Posteriorment li van fer una ressonància, la ressonància és perfecta. I entonces, com no podien anar al neuròleg, van anar al metge de capçalera. I la metge de capçalera va ser la que va dir sí, hi ha coses que no m'agraden, tal. Van haver ahí una sèrie de coses i directament en pocs dies el van ingressar en la FE i li van diagnosticar que era l'ELA. Entonces, clar, quan ens van informar va ser molt dur. I aquesta nit, horrible. Va ser horrible, perquè era plorar, tremolant, plorar, i per valors cristians, per lo que siga, era com aclamar-se a Déu, i va ser el que em va donar una tranquil·litat, no? Perquè va ser, nosaltres no podem fer res, podem estar al seu costat, però què podem fer? Està en les teues mans. Entonces va ser com un relax, i així no vaig portar realment l'enfermetat. No és que m'agradara, no? Però per els valors cristians que nosaltres tenim, va ser com, serà el que Déu vulgui. Crec que és molt important tindre un diagnòstic de certesa, estar segurs de que el que estàs dient al pacient és tal qual, és eixa malaltia i només eixa malaltia. És molt important informar en tot moment de quines són les diferents etapes que pot passar, sense tampoc ser molt intens al principi de contar tot el mal que va a vindre, però normalment és el pacient el que t'ho va preguntant i el que va... Uns volen saber més, altres volen saber menys,
I crec que és molt important, i això fa molt bé a les unitats que porten aquest tipus de malalties, explicar-li al pacient que té tot el dret del món a triar fins on vol arribar en el seu tractament. I crec que la família, com dèiem abans, és importantíssim. El recolzament de la família per a ajudar en el moment del diagnòstic, en el moment del manejo, com no, conforme va avançant, cada vegada els cuidados dels familiars van a ser més necessaris, van a fer-se més necessaris. Aleshores és molt important que la família siga sabedora de tot i pugui col·laborar. Trobem molta diferència d'aquells malalts que tenen un gran suport familiar d'aquells malalts que no tenen aquest suport familiar i ho porten des de molt pitjor a aquells que no tenen suport familiar. Cuando le diagnosticaron la enfermedad fue como enseguida lo aceptó. Yo primero me negué a aceptar la enfermedad y no me avergüenza decir que estoy en manos de psicólogo porque yo no lo llevo bien. Él está mal, pero los que estamos alrededor también lo estamos pasando mal. Entonces, la ayuda psicológica que nos están dando en la fe para mí es una de las cosas más importantes ahora mismo. Mi fase de aceptación de la enfermedad ha tardado mucho más que a lo mejor le ha podido tardar a él. A él ha tardado mucho menos y a mí me ha costado más el aceptar que tiene ELA y todo lo que conlleva la enfermedad. Yo me puse a investigar por redes sociales si había algún grupo de ayuda aquí en Ontinyent y me salió de la Comunidad Valenciana a nivel de Castellón, Alicante y Valencia. Entonces, bueno, me puse en contacto con ellos, tuvimos una reunión y yo creo que tanto a él como a mí esa reunión nos abrió los ojos y dijimos, vale, aquí hay un punto de apoyo y a partir de aquí hay que tirar para adelante. A mi realment, quan ens van dir que tenia ELA, sí que és de veres que clar, jo em vaig quedar molt impactada. Va haver gent que em va dir, mira, a veure si hi ha alguna associació i tot això. I de fet jo vaig estar mirant i em vaig posar en contacte en l'associació de malalts d'ELA de la Comunitat Valenciana, Nadela. I sí que és de veres que van ajudar molt perquè van buscar un fisio per d'ell perquè hi ha gent que està especialitzada per això. Els metges de la Fe de València també em van ajudar moltíssim. No sé, sí que és de veres que hi ha molta gent que t'ajuda i no els sents a soles, però bueno, falta molt, falta molt. Queda molt per investigar, que aplegarà el moment. Nosaltres pues, ja és massa tard, però ojalà evolucione tot i malalties com esta no existiren. La malaltia d'ELA, avui per avui, no té un tractament curatiu, no tenim ningú medicament avui que faci que es pare totalment o que no continuï evolucionant. Sí que tenim alguns tractaments ja al mercat que fan que es lentifique una miqueta l'evolució de la malaltia, però sí que estan en fase d'assaig clínic alguns medicaments en diferents maneres d'aproximar-se que poden ser promeses per al futur i sí que m'agradaria que la gent poguera participar, si és possible, en aquest tipus d'assajos clínics perquè a la llarga, a la fi, suposa que acabarà trobant-se una cura per a aquesta malaltia que avui per avui és devastadora. Pues, és una malaltia molt dura i res, pues, vas veient com el teu familiar va a poc acatxant-se. Pues veure aquesta persona que poquet a poquet va apagant-se i tu realment sí pots estar en ell, acompanyar-lo, però a tu t'agradaria intentar solucionar i que no passarà, però no, és impossible. Vull dir, és algo que no depèn de nosaltres. Que dures per la dona, que dures pels pares, que dures pels familiars, però jo sempre dia que dures per ell. Ell va fer tot el que estava de la seva mà. Entonces era que dur té que ser per ell el fet de veure-nos a tots que estem ahí i ell conscient de tot i no poder fer res. Com que la seva vida ja no tenia sentit, és que veies com tot el que més li agradava tot se n'anava, no sé, és que no sé com explicar-ho.
És, no sé, molt trist tot, en general tot. Per contra d'altres malalties degeneratives, per exemple la més coneguda, que és l'Alzheimer o altres tipus de demència, el problema de la ELA és que, sent una malaltia neurodegenerativa, no afecta en cap moment a la consciència del pacient. El pacient en tot moment és conscient de tot el que li està passant, no perd absolutament ninguna capacitat intel·lectual o capacitat de raonament, i és molt dur quan perden les capacitats físiques que encara mantinguen totes aquestes capacitats mentals, diguem, íntegres. Fins a l'últim moment és plenament conscient absolutament de tot. El meu fill sempre el veia i anava, li besava i ell li feia molt de cas. Al principi, com podia manejar la mà dreta, li feia aixina, perquè ja no parlava, tal, el xiquet anava, el besava, i entonces veies que li donava alegria que el seu nebot anara, perquè tenien, no sé com dir-te, tenien algo, ells dos. Jo l'he vist d'ell caure-li les llàgrimes al veure el xiquet, claro, era com, m'ho vaig a perdre tot. Però bueno, quan li van diagnosticar l'ELA, va decidir, bueno, li van dir si volia ser donant d'òrgans, ell va dir que sí. A nosaltres ens van dir tal dia, van a sedar-lo, vam anar el dia d'antes, passar en ell, el vam acompanyar durant el dia de la sedació, i a la 1:30 del migdia del dia 16 de maig el van sedar i nosaltres vam veure com ell s'adormia. A ell el van adormir per analitzar tots els òrgans i després ells trobar els receptors compatibles. Entonces, al ser una persona jove, la donació d'òrgans ha sigut per xiquets. A veure, jo sé quan diuen que tens aquesta malaltia, l'esperança es perd, perquè és algo que t'ho diuen clar. Però sí que és de veres que hi ha persones que tenen aquesta malaltia i viuen molts anys, perquè ho pots veure, hi ha gent que viu molts anys. Entonces, jo m'agradaria que gràcies a aquestes coses la qualitat de vida d'aquestes persones fora millor, fora ajudar-les i que el govern o qui fora es donarà compte que tenen que donar-se solucions ràpides. Ha vingut així la cosa, no és agradable, no m'haurà agradat que haurà passat, per supost, ojalà haurà viscut més anys que jo, però ha sigut així. Entonces, igual la fe cristiana encara se mos ha reforçat més. L'única esperança que pots tindre és que ell siga una ELA que vagi molt a espai. I aquesta és l'única esperança que hi ha avui en dia. Per desgràcia, el meu germà, les estadístiques de mortalitat de lo de la ELA va fer així, perquè 2, 3, 4, 10, tal, 6 mesos no van a plegar. Jo no sóc la persona més indicada per dir-vos quina esperança donar. Ojalà haguem tingut nosaltres esperança. Dos coses fonamentals, que és el tindre el meu fill per ahí i la meva dona Anna. Jo m'alço el dia i penso en ells el primer moment, ja que triaven. De fet, ells dos són els que em fan l'espendeta i ho porten genial. Hi ha molta gent que es tanca dins i vol passar la malaltia en lo mínim de gent. Jo soc totalment al contrari. Això per mi no deu de ser un tabú, perquè és una malaltia que s'ha de donar a conèixer quins símptomes són, i jo animo a la gent que s'anime a vocalitzar, a dir-ho, el boca a boca, i demane ajudes, asociacions, tot. Una persona muy fuerte. Le ha echado una ganas de vivir en la vida. Está disfrutando día a día porque si algo... Yo al principio pensé que conforme salimos del hospital, lo vi y dije, ostras, aquí hay mucho trabajo por hacer porque ahora viene lo duro, ¿no? Pero él nunca se ha venido abajo. Siempre lo he visto más fuerte que yo. Y la verdad es que le está echando muchas ganas a hacer
fisio, si tiene que ir a rehabilitación, es el primero que va. Se puede encontrar un día peor, pero sigue estando a pie de cañón. Y la verdad es que, no sé, lo está llevando, dentro de lo que cabe, pues mejor de lo que yo me pensaba que lo iba a llevar, sinceramente. És molt luchador. Jo crec que és clau, evidentment, tindre un bon caràcter, assumir-ho en certa manera, però no podem negar-li a cada un que siga com siga. Hi haurà gent que no ho assumirà en cap moment, que estarà patint des del primer moment fins al final, i altres que, per contra, peleen, lluiten, s'integren molt en el que són les associacions, demanar ajudes. Tot el que s'ha avançat últimament gràcies a, per exemple, l'Eusebio Unzué o altres pacients famosos que han hagut, ha sigut clau, perquè si no s'hagueren aconseguit les coses que s'han aconseguit en els últims anys, si no haguera sigut perquè n'hi ha alguns malalts d'ELA que realment són molt actius i volen participar i volen ajudar no sols a ells, sinó molt als demés. Crec que és millor l'actitud positiva. Desgraciadament no va canviar el pronòstic, però sí la manera de portar aquest pronòstic. El viure, el dia a dia, viatjar si tens ganes d'eixir, fer coses que potser antes no fes i és el moment que potser dius per què no ho has fet antes? Hasta que no te veus en el punt antes potser no. Viatjar és més a llarga, ara pues darle que tens un poc més de temps, disfrutes més de la vida dins dels teus paràmetres de la enfermedad, de lo que te permitisca. Mon pare em portava en el Cabasset a veure futbol, tant així no tenen com partits de fora, i dels 4 germans que som, soc l'únic que ha seguit en la raïl del futbol i damunt he tingut la gran sort de conèixer l'Anna que em guanya en futbol. Jo és que soc més d'hivern i sempre intento buscar llocs gelats. Noruega. Noruega és el meu lloc preferit. A Canadà!